Jan, Arnau, és el vostre primer any al campus? Sí. Sí, Dos? Sou... Jo sí. jo no, soc de Barcelona. Jo el del col·le que es diu Oliver. Jo també el del col·le que es diu CIP. Sí, la dels partits i la d'entrenament. Sí. Jo no coneixia ningú perquè és la primera vegada que vinc aquí al campus i també aquí a Sant Cugat i no coneixia ningú. Ja, jo tampoc. Bueno, jo sí que ho coneixia. Coneixia a un nen de la setmana passada i la primera i el meu germà. Jo sí. Jo base i escolta. Jo no tinc posició. Ell és jugador. No sé, tindria que haver algun partit per veure què fa. Però de pivot de moment ho descartem, hauria de créixer una mica més, no? Sí. Jo potser m'apunto en un altre campus, un altre esport o me'n vaig de viatge. Ja, jo me'n vaig de viatge. De vacances, Jana? Sí. Molt bé, doncs gràcies. De res. Podeu dir adéu. Adéu.